A l'espera de poder conèixer amb més profunditat aquest anunci de preacord d'Esquerra Republicana per donar suport als pressupostos generals de l'Estat, el que constatem a partir del que s'ha fet públic és que el govern que es diu progressista no progressa adequadament en la mesura en què ofereix com a element de negociació una prerrogativa que ja era nostra, que ja era de tots els catalans i que, per tant, havia d'haver corregit, i ja ha tingut temps per fer-ho, aquella intervenció que va fer el llavors ministre Montoro, quan el que va fer és intervenir les finances de la Generalitat i que després es va aixecar parcialment però no de manera completa. Per tant, està negociant per aconseguir allò que ja era nostre, demostra aquesta condició de rebaixes contínues per part del govern de Pedro Sánchez i Pablo Iglesias i de no atenció al que són les necessitats veritables dels catalans que s'haurien d'estar negociant en aquests pressupostos generals de l'Estat. No és retornant-nos allò que ja era nostre que es negocia i s'aconsegueix res per Catalunya.